Bé, bueno, estic en un procés de recuperació que estic molt segur que tornaré millor i amb més ganes. Al final, quan deixes de jugar durant un temps és quan et dones compte del teu treball, del que estàs fent, i tornaré millor que sempre. Jo crec que no va ser un problema de l'altra lesió, jo crec que és mala sort. Al final és d'un cop que em fa girar el turmell, però bueno, és coses que passen, al final a qualsevol li pot passar i res. Així. És un entrenador que et ve a parlar, t'explica el per què passa això, quan no jugues et diu abans que surti l'alineació per què no, et dona molts consells, vol que tothom estigui bé i jo crec que això és molt important per als jugadors. Res, em dona molta confiança, al final és un entrenador que sap dir cada cosa al moment adequat, sempre em diu que és molt important per l'equip, que m'ho cregui, que al final tens que tenir la confiança i una mica d'egoisme perquè al final això també és bo i és un entrenador que et dona molta confiança per sortir al camp i per tot. Jo crec que al final quan agafo la pilota a la banda és quan sóc jo 100% perquè no tinc cap norma, puc fer el que vulgui i tinc llibertat de moviments i al final ja quan estic defensant o quan baixo a rebre al mig del camp, doncs sí que segueixo més les normes del joc del Barça, de jugar 1 o 2 tocs, no perdre la pilota, ser bon company i baixar a defensar, i jo crec que això. Jo crec que és un joc directe, atractiu, jo crec que és per l'aficionat més divertit de veure, perquè al final és 2 passes i quan veiem algun jugador lliure a dalt li donem i intentem fer molts gols. Jo crec que sí que és veritat que defensivament potser no estem tan bé com altres anys, però ofensivament jo crec que és dels millors anys. Jo crec que al final el vestuari, diversió, felicitat, que sempre estem contents, amb energia, molta energia tenim. I jo crec que dins del camp ho donem tot per la samarreta. Al final som tots col·legs des de petits, venim de la Masia, sabem l'important que és jugar per aquest escut i jo crec que això, molta energia i que donem tot per aquesta samarreta. Al principi del partit, potser fins al minut 20, no penso el relat que em surti el faig i després quan veig el que fa el defensa, com hi ha defenses que només em tapen dintre o es fiquen fora, doncs ahir sí que penso més, però al principi del partit doncs, faig el que em surti. Sí, al final jo crec que cada persona abans del partit ja sap si està ficat en el partit. Òbviament motivat estàs sempre, però hi ha dies que tens la xispa aquesta de que dius avui jugaré molt bé, sobretot en els dies importants, partits de Champions o partits de Barça-Madrid, Barça-Atlètic, que tu sents que tens la xispa i que tens les ganes i jo crec que tothom ho sap, això. Res, al final, des de que soc a la BI o infantil, que faig aquests passes, és un recurs que per mi és millor que donar-li amb la dreta, la veritat. Amb la dreta hi ha vegades que no sé on va la pilota, però bueno, m'està sortint bastant bé, la veritat. També és important el moviment que fa Rafa, perquè normalment és el que fa sempre el moviment. És un jugador molt ràpid, que al final li puc donar la pilota a 10 quilòmetres que arribarà i res, molt contents els dos. Molt content, al final anàvem 0-2, era un resultat difícil al Bernabéu, sempre tothom sap que als minuts finals sempre marquen gol i al 0-3 jo crec que s'entén una mica el partit, al final estàs en un clàssic, un partit que veu tothom i res, molt content, és un somni per tothom poder marcar gol en clàssic i més així. La veritat que és un any molt important, on hem anat de menys a més, m'he sentit important tant l'equip com a la selecció. Jo crec que és un any que em dona molta experiència. Al final, no per tothom el primer any com titular a un club com el Barça et surt tan bé. Al final sí que m'han faltat els títols col·lectius amb el Barça, que és el que més il·lusió em fa. I bueno, intentaré que aquest any es compleixi tot. Guanyem Lliga, Copa i Champions, tot el que es pugui. Marcar més gols, jo crec que és el que em queda. Sí que amb les assistències he millorat molt, però sí que al final tindrà les ganes de marcar tots els partits i jo crec que aquest és el meu repte.